Prisma és una empresa especialitzada en el subministrament de productes de neteja, higiene i desinfecció a nivell professional. La vaig fundar a Barcelona l'any 1996, fa més de 25 anys. Treballem amb les principals marques, ja siguin nacionals o internacionals. Des de l'any 2014, la presència de Prisma ha passat a ser ibèrica, quan vaig crear l'empresa portuguesa Arablau. Des de l'any 2008 formem part del grup de distribució més gran d'Europa, Inpax. 3 anys més tard, van ser socis fundadors del grup ibèric Orbis. A Catalunya, l'any 2021, van tancar amb una facturació a prop dels 11 milions. Aquesta facturació passa quasi als 20 i comptem també a Portugal. El valor més important de les empreses que conformen el grup són les persones. Tenim un gran equip humà. Ara mateix, a Prisma, som més de 40 treballadors. Prisma forma part de l'Agenda 2030 de Nacions Unides. La higiene, la innovació i, sobretot, la sostenibilitat defineixen la nostra manera de treballar.